havia de ser l'estiu perfecte. El meu pare m'havia ajudat a construir una caseta damunt d'un arbre al pati del darrere. La meva germana se n'havia anat de campament durant 3 setmanes. Quina tranquil·litat! Jo jugava al millor equip de beisbol de la ciutat. Havia de ser un estiu perfecte, però no ho era. I ara us explicaré per què. Tot anava bé fins que en Claudi Garcia va venir a viure al barri, a la casa del costat de la del meu millor amic, en Felip. A mi no m'agradava en Claudi Garcia. Es reia de mi quan m'eliminava per strikes als partits de beisbol. Va fer una festa amb el seu trampolí elàstic i ni tan sols m'hi va convidar. Però el meu millor amic, en Felip, sí. En Claudi Garcia era l'única persona a la meva llista d'enemics. Jo mai no havia tingut una llista d'enemics fins que ell es va traslladar al meu barri. Però tan bon punt ell va arribar, em vaig necessitar urgentment una. La vaig penjar a la meva caseta de l'arbre, on en Claudi Garcia no hi podia entrar. El pare en sabia un niu d'enemics. Em va explicar que quan tenia la meva edat, ell també tenia enemics, però que sabia una manera de desempallegar-se'n que no fallava mai. Li vaig dir que em digués com. Que et digui com? T'ho ensenyaré, serà millor, va dir ell. Va agafar un llibre de receptes molt antic d'un prestatge de la cuina. El tenia ben amagat. A dins hi havia un trosset de paper vell i gastat, ben engroguit, on gairebé no es veia què hi havia escrit. El pare el va agafar i se'l va quedar mirant amb els ulls mig clucs. «Pastís per enemics», va llegir satisfet. Potser t'agradaria saber què és exactament un pastís per enemics. Jo també volia saber-ho, però el pare em va dir que la recepta era tan secreta que ni tan sols me la podia dir a mi. Vaig decidir que devia ser una recepta màgica. Li vaig suplicar que em digués alguna cosa, el que fos. Doncs t'ho explicaré. El pastís per enemics és la manera més ràpida i coneguda per treure del damunt tots els teus enemics. No cal dir que això va fer que comencés a pensar: quina mena de coses fastigoses, és clar, hi posaria jo dins d'un pastís per un enemic? Li vaig portar al pare males herbes del jardí, però va fer que no amb el cap. Li vaig portar cucs de terra i pedres, però em va dir que no calien. Li vaig donar insectes, tampoc els va voler. Li vaig oferir un xiclet que havia estat mastegant tot el matí i me'l va tornar. Vaig sortir a jugar tot sol. El pare tenia molta feina fent aquell pastís pel meu enemic, en Claudi Garcia. Vaig estar rumiant què hi podria posar i vaig jugar a bàsquet fins que vaig penjar la pilota a la teulada. També vaig llançar un boomerang que mai no tornava, no n'havia pres mai. I mentre escoltava el soroll que feia el meu pare, tallant i remenant i barrejant els ingredients del pastís per enemics. Al cap i a la fi, encara seria un estiu ben fantàstic. Vaig entrar a preguntar al pare què passava. El pastís per enemics no podia fer aquella oloreta tan bona. El meu pare era molt intel·ligent, però jo me l'havia imaginat ple de cucs, de bolets verinosos, de mosques, de formigues, de marietes, i allò amb aquella bona olor no podia ser un pastís per enemics. Què estava passant? El pastís per enemics havia de ser ben fastigós. Provava d'imaginar-me'l que faria molta pudor, o encara pitjor, com seria, quin aspecte tindria.
però quan era al pati buscant marietes vaig flairar una cosa bona de veritat. I pel que semblava, aquella oloreta venia de la nostra cuina. Allò em va deixar una mica confós. Es notava que el pare ja havia fet pastís per a enemics abans. L'alarma del forn va sonar. El pare es va posar les manoples i va treure el pastís del forn. Semblava un pastís normal i corrent i semblava prou bo per menjar. Quina olor que feia! Jo no en tenia res. Me l'havia imaginat ple de cucs, de mosques, d'erugues, de bolets verinosos, de marietes, de formigues. I aquell pastís tenia molt bona pinta. Però encara no estava prou segur de com funcionava això del pastís per a enemics. Què feia exactament als enemics? Els hi feia caure els cabells o que l'alè els fes molta pudor? Potser feia plorar els feixendes? Li vaig preguntar al pare, però no hi va haver manera que em volgués explicar res de res. Mentre el pastís es refredava, em va dir el que havia de fer. M'ho va explicar a poc. Hi ha una part del pastís per a enemics que jo no puc fer. Perquè funcioni, cal que passis tot un dia amb el teu enemic. Encara pitjor, has de ser amable amb ell. Ja sé que no és fàcil, perquè és el teu enemic, però és l'única manera que la recepta diu que el pastís funcionarà. Estàs segur que vols fer-ho? Semblava terrible. Jo tenia por. Haver de passar un dia amb el meu millor enemic, però valia la pena provar-ho. El pare sempre em donava bons consells i jo sabia que funcionaria. Tot el que havia de fer, tot plegat, era passar un dia amb en Claudi Garcia i després ja no hauria de pensar mai més en ell en tota la meva vida. Vaig anar en bicicleta a casa seva i vaig trucar a la porta. Quan en Claudi Garcia va obrir la porta, va semblar ben sorprès i no m'estranya. Es va quedar a l'altra banda de la porta mosquitera i se'm va quedar mirant de dalt a baix, esperant que li digués alguna cosa. Jo estava tan nerviós que ni em sortien les paraules i li vaig dir amb valentia: surts a jugar amb mi? Es va quedar ben parat i em va respondre que li anava a preguntar a la seva mare. Va tornar amb les sabates a la mà. La seva mare va treure el cap per saludar-me. «Feu bondat, nois», va dir somrient. Semblava molt amable. Vàrem anar en bici una estona i vam jugar amb un llit elàstic. Després vàrem omplir globus amb aigua i els vam llançar a les nenes del veïnat. Però vam fallar. La mare d'en Claudi ens va fer el dinar i després de dinar vam anar a casa meva. Tot plegat començava a ser ben estrany. Jo estava sentint coses molt rares. Estava content de passar-m'ho bé amb el meu millor enemic. Ell fins i tot semblava amable, però és clar, jo no li podia dir res d'això al pare, després que havia estat tot el matí treballant per fer aquell excel·lent pastís per a enemics. A en Claudi li va agradar tant la meva cistella de bàsquet que em va dir que a ell li agradaria molt tenir-ne una, però a casa seva no hi havia lloc. Fins i tot vaig deixar que guanyés una vegada, només per amabilitat. En Claudi Garcia, el meu millor enemic, sabia com llançar un bumerang i jo no n'havia après mai. El llançava i el bumerang tornava allà on estava ell. Jo el vaig llançar i va passar per damunt de la casa i va anar a parar al pati del darrere. Ell no es va pas enfadar. Quan vam saltar la tanca per anar-lo a buscar, el primer que va veure en Claudi va ser la meva caseta de l'arbre. Oh, i va quedar ben entusiasmat. Tens una caseta damunt d'un arbre, quina il·lusió! La meva caseta de l'arbre era la meva caseta de l'arbre. Jo n'era l'amo. Si la meva germana volia entrar-hi, jo no li havia deixat mai. Si el meu pare volia entrar-hi,
jo tampoc li deixava. I si en Claudi volia entrar-hi... Podem pujar-hi? Va preguntar. Ho sabia que m'ho preguntaria, però era la persona més important, l'única persona a la meva llista d'enemics. Mai ningú havia pujat a la meva casa de l'arbre i els enemics no poden entrar a la meva casa de l'arbre. Però ell m'havia ensenyat com llançar un boomerang i havia estat molt amable i m'havia convidat a dinar i m'havia deixat jugar amb el seu llit elàstic. De fet, no era gaire bon enemic. Bé, vaig dir, va, però espera un moment. Vaig pujar ràpidament davant seu i vaig arrencar la llista d'enemics de la paret. No volia pas que la veiés. Allà hi tenia un tauler de dames i un joc de cartes. I també vàrem estar jugant a diferents jocs fins que vàrem sentir que el pare ens cridava per anar a sopar. Bailets, que ja tinc el sopar a punt! Veniu, aneu a rentar les mans i soparem tots plegats. Nosaltres ens vàrem amagar, perquè ens estàvem divertint tant que no teníem ganes ni d'anar a sopar, però no sé com, ell ens va trobar. El pare ens va fer macarrons gratinats per sopar, el meu menjar preferit, i també el d'en Claudi. Ui, quina oloreta tan bona que fan aquests macarrons, me'ls menjaré tots. Potser, al cap i a la fi, en Claudi Garcia no era tan dolent. Estava començant a pensar que seria millor deixar de banda el pastís per enemics. Però tal com em pensava, després de sopar, el pare va treure el pastís. Me'l vaig mirar mentre tallava el pastís en 8 talls ben gruixuts. Papa, saps? Està molt bé això de tenir un nou amic al barri. Jo em pensava que en Claudi Garcia era el meu enemic, però és que avui ens ho hem passat molt bé. Volia traure la meva atenció i explicar-li que en Claudi Garcia ja no era el meu enemic, però el pare només somreia i feia que sí amb el cap. Crec que pensava que jo estava dissimulant i em va dir: aviat, aviat se'l menjarà, ja veuràs què passarà. Jo vaig començar a tremolar, estava molt incòmode. Què és el que li passaria al meu amic Claudi Garcia? El pare va servir 3 plats, un al costat de l'altre, amb un tros molt gran de pastís i una cullerada gegant de gelat al damunt. Me'n va servir un a mi i un altre a en Claudi. Uau! Va fer en Claudi mirant-se el pastís. El meu pare mai fa pastissos com aquests. Va ser llavors quan em va entrar el pànic. Jo no volia que en Claudi es mengés el pastís per enemics. Ell era el meu amic. No podia deixar que se'l mengés de cap manera. Claudi, no te'l mengis. Està dolent, vaig exclamar i cridar. Em penso que està enverinat o que hi ha alguna cosa dins. La forquilla d'en Claudi es va aturar abans d'arribar a la seva boca. Va alçar les celles i se'n va quedar mirant ben sorprès. Em vaig sentir ben alleujat. Li havia salvat la vida, el meu millor amic. Jo era un heroi. Si és tan dolent, va preguntar en Claudi, com és que el teu pare ja se n'ha menjat més de la meitat? Em vaig quedar mirant el meu pare. S'estava menjant el pastís per enemics. Caram, que bo! Va fer amb la boca ben plena. I això va ser tot el que es va limitar a dir. Em vaig quedar allà assegut, mirant com tots dos es menjaven el pastís per enemics. El pare reia i en Claudi menjava tot content. I no els hi passava res. D'allà dins no van sortir ni cucs, ni mosques, ni formigues, ni marietes, ni bolets enverinats. Semblava que no hi havia cap perill. Així doncs, que em vaig tastar un bocinet. Carai! Aquell pastís per enemics era deliciós. Després de les postres, en Claudi Garcia, el meu millor amic, va tornar a casa seva en bicicleta i em va convidar a anar l'endemà a jugar de nou amb el seu trampolí elàstic
i m'ensenyaria a fer tombarelles molt divertides. Pel que fa al pastís per enemics, encara no sé com es fa. Encara no sé si els enemics l'avorreixen de debò, si fa que els hi caigui el cabell o si l'alè els hi fa pudor. Però no sé mai si ho arribaré a saber, perquè em vaig quedar sense el meu millor enemic i estava molt content perquè havia guanyat un gran amic, en Claudi Garcia.